Hola, em dic Lola i soc de la diòcesi del Bisbat de Terrassa. Soc catequista d'Eig a la parròquia del monestir de Sant Cugat i va dirigida als adolescents de primer a tercer de l'ESO. Ser catequista per mi és ser instrument de Déu per transmetre l'amor, la fe i l'esperança que al final són els fonaments de la religió catòlica. Intentem fer aquesta transmissió a partir dels evangelis, és a dir, qui és Déu, qui és Jesús, qui és l'Esperit Sant, com han anat ells actuant al llarg de la història i com ells tres segueixen actuant a dia d'avui en les nostres vides. Jo crec que l'objectiu de la catequesis és que els joves se sentin estimats, se sentin escoltats i que tinguin un espai on poder ser ells mateixos. Aquests objectius els intentem materialitzar a partir d'unes catequesis fetes a través del mètode LifeTeen, que és un mètode importat dels Estats Units i que es basa en unes catequesis molt dinàmiques que les divideix en diverses parts. Primer fem l'acollida, en la que rebem els joves amb música i amb berenar i aleshores compartim durant una estona què ha estat de nosaltres durant la setmana. Després fem un joc, després hi ha una xerrada d'uns 10-15 minuts que parla sobre una temàtica que pot ser més teòrica, més sobre els esdeveniments de la vida de Jesús, o pot ser més pràctica, sobre com portar una vida entregada al Senyor en ple segle XXI. I després ens reunim per grups petits i aprofundim una miqueta més sobre la temàtica de la qual ens hagin parlat. I l'última part és l'enviament, que és la part més important, en la que ens anem amb els joves a resar a la capella per facilitar la seva trobada amb el Senyor. Jo crec que per l'adolescent que no ha tingut experiència de Déu, l'objectiu de la catequesis seria plantar la llavor dins del seu cor, no? I per aquell que sí que ha tingut ja experiència de Déu, seria regar-la o fer-la créixer. És a dir, pel que no ha tingut experiència, doncs facilitar que la tingui, i pel que ja l'ha tingut, doncs que pugui quedar impregnada al seu cor i que la pugui portar amb ell per sempre. A mi m'encanta ser catequista i tinc molts motius, però si n'hagués de destacar un, diria que m'encanta veure els joves arribar contents després d'una setmana que els pot haver estat molt feixuga i marxar encara més contents. Realment, quan estem en plena activitat, és com que Déu es fa present allà i veiem meravelles. Doncs potser el més introvertit fa alguna aportació, o el que és més tímid s'obre una miqueta, i inclús el que és més mogut energetitza la resta. I realment veure a tant jove amb ganes de seguir Jesús a ple 2023 em fa veure que la fe està més viva que mai. Doncs crec que per qualsevol persona que ha tingut una mínima experiència de Déu, poder-ne ser testimoni és un privilegi. Al final, un amor tan gran i tan gratuït que un rep, un no se'l pot guardar per un mateix. I jo crec que al final la fe és un do, i en compartir-lo, aquest do creix i fructifica. Aleshores, per mi, ser catequista és el clar exemple que en donar sempre acaba rebent més.